Molt bones, benvinguts un dia més aquí al territori de la bèstia de Krull. Avui parlarem de Katla, aquesta sèrie de Netflix estranya, misteriosa, inquietant, dirigida per Baltasar Kormákur i Sigurdur Sigurdsson. Borkur Sigurdsson. Entre ells dos han dirigit la sèrie, un ha dirigit 3 episodis i l'altre 4. Un dels episodis està dirigit per Tora Hilsmaldóttir. És igual, superada la prova dels noms, he de dir que amb el Baltasar Kormákur només recordo haver vist una pel·lícula d'ell amb el Mark Wahlberg, que és la de Contraband, una pel·lícula, un thriller molt inquietant, molt xulo, molt interessant, un thriller filmat amb bon pols, una història que val molt la pena veure i que si no la coneixeu, Contraband, una pel·lícula que us recomano. De la resta no puc parlar. Ens centrarem una mica en Katla. Aquesta sèrie estrenada recentment a Netflix realment és una sèrie interessant, amb una proposta diferent i com sempre em passa a mi, doncs em recorda coses, em recorda altres pel·lícules, altres sèries. Tot i així, aquesta sèrie aconsegueix tenir una identitat pròpia molt potent. No és una sèrie per tots els públics, probablement és una sèrie relativament lenta, una sèrie de suspens, és una sèrie que es pren en calma, amb la narrativa, és una sèrie d'emocions contingudes, és una sèrie carregada d'un existencialisme molt potent, és una sèrie que està filmada amb uns paisatges brutals, amb uns paisatges espectaculars, amb uns paisatges impressionants que fan les delícies de qualsevol fotògraf. És una sèrie que està ambientada en un moment determinat en el que hi ha una erupció continuada d'un volcà i que a partir d'aquest fenomen comencen a succeir una sèrie de coses estranyes. Està ambientada en una espècie de territori, no sabria dir si és exactament una illa o simplement un territori que està una mica aïllat perquè s'ha d'arribar a través d'un ferri, s'ha de creuar un riu per arribar al poble, diguem, on transcorre la història. Llavors aquest punt d'aïllament doncs fa que tingui una espècie de claustrofòbia peculiar, no? I no sé si diria claustrofòbia o agorafòbia, perquè precisament els espais són molt oberts. El que passa és que tenim aquest ambient com de cendra contínua, no? Tenim com una boira, com una pluja de cendra, el volcà tota l'estona està allà molt present. Diguem que el volcà no deixa de ser com una espècie de figura mitològica que porta present durant tota la història d'aquest poble, no? Tirant anys enrere, hi ha una sèrie de llegendes, hi ha una sèrie d'històries en les que sempre el volcà està present. Tot això està impregnat com d'un folklore fantàstic. És molt interessant també quan t'arriben propostes basades en llegendes, en històries, en un folklore que és desconegut per nosaltres, no? Això fa que t'apropis a la història amb absolut desconeixement i evidentment això fa que t'arrossegui una història que absolutament desconeixes, de la que no tens referents i que realment pot arribar a sorprendre moltíssim, no? Més enllà d'això, la història té com referents, com totes les mitologies, si ho pensem bé. En el fons, totes les mitologies d'arreu del món tenen unes bases similars. Al final es tracta del mateix tipus d'existencialisme, de la por a la mort, de la mitologia basada en elements de la natura o elements que es desconeixien, el sol, la lluna, la terra. Diguem que un volcà sempre ha sigut un element de la natura amb una força espectacular. Hi ha pel·lícules que s'han ambientat en el moment de l'erupció d'un volcà, no? Algunes molt conegudes. Tot i així, inicialment en la sèrie aquesta de Katla, el volcà és com el background, però al final té una força oculta que es anirà descobrint segons avança en els episodis. Llavors, una sèrie estranya, misteriosa, l'estètica jo la trobo brutal. Aquest equilibri de la sèrie
que manté entre, diguem, la part més bizarra, el terror folclòric, aquest estrany i misteriós, i l'estètica i la poètica existencial que impregna tota la sèrie, jo ho trobo espectacular. A mi m'ha fascinat. De fet, no fa gaire vaig acabar-me el joc de Hideo Kojima, l'últim, el Death Stranding, i he de dir que hi ha una part estètica que connecta molt amb aquesta sèrie. El tipus de paisatges, el terreny volcànic, l'ambientació, la soledat, els paisatges contemplatius, aquests paisatges tan espectaculars, no? Tenim una sèrie d'imatges que serveixen de transició, que van connectant diferents escenes de la sèrie, diferents moments de cada personatge o dels personatges que estan desperdigats pels diferents jocs del poble, que serveixen una miqueta com de relax contemplatiu, inquietant al mateix temps per l'estètica, per la cendra, per aquesta sensació d'ofec, d'asfíxia, una asfíxia literal i al mateix temps existencial, perquè tots els personatges estan patint, tenen les seves històries personals que es veuran desenvolupades, una sèrie de problemàtiques psicològiques, emocionals, que hauran de resoldre, que anirem veient com van sorgint, no perquè no hi fossin, sinó perquè els portaven amagats, i a poc els esdeveniments que van tenint lloc al llarg de la sèrie doncs fan que aflorin aquestes problemàtiques personals de cada un dels personatges, fent que tot aquest existencialisme que impregna les seves vides doncs arribi a diferents resolucions, depenent ja de cada personatge. A partir d'aquí el que tenim és una proposta que pot semblar confosa. Del volcà comencen a sorgir a poc persones impregnades de cendra, de terra volcànica, com si naixessin, com si el volcà les expulsés o les retornés. Una mica és com si el volcà hagués estat gestant aquests éssers que venen com d'un passat de la història dels protagonistes, no? Diguem que són gent que d'alguna forma o ja no hi és perquè va marxar o perquè va morir, i cada un d'ells amb una història particular. En essència no deixa de ser una mica com Que bello vivir, més que res per la fórmula aquesta en la que un personatge que està passant per un moment crític doncs acaba vivint una experiència fantàstica que li permetrà retrobar-se a si mateix, amb els seus, i recuperar una miqueta, diguem, les ganes de viure, si és que les estava perdent inicialment, no? És un recurs clàssic que l'hem vist de mil maneres diferents. Sé que no té res a veure, evidentment, però sí que crec que l'esperit està allà, no? El que acabarà provocant el volcà, el que acabarà provocant l'erupció del volcà, aquesta expulsió d'éssers del passat, figures del passat, dels personatges que encara viuen en el poble, diguem que aquests personatges expulsats pel volcà, retornats a la vida dels protagonistes, serviran de fenomen catàrtic, no? Serà una manera de provocar una catarsis a la seva vida perquè avancin. És com si el volcà d'alguna forma fos conscient d'aquesta crisi existencial, emocional que estan vivint aquells personatges i els ofereix l'oportunitat de curar-se, per dir-ho d'una forma senzilla i bastant literal. Això no vol dir que tots els finals o totes les resolucions siguin positives. Hi ha moments de resolució de cada una de les històries, en algun cas bastant traumàtica. Hi ha algunes resolucions que són bastant fosques, però també perquè probablement la història que arrossegaven, allò que havia donat origen a aquella crisi existencial, emocional, psicològica dels personatges, era bastant xunga, bàsicament perquè els personatges estaven bastant fotuts inicialment. Llavors la resolució acaba sent traumàtica perquè havien de trencar amb allò que havien experimentat inicialment. Aquí m'estic liant una mica, però a veure si recapitulo i em centro. Llavors tenim el fet aquest, no?, de que el volcà d'alguna forma expulsa aquests éssers que està molt bé estèticament, és com si naixessin de la roca, és com si formessin part de les parets de les cavernes del volcà, amb tota la pell coberta de restes volcàniques, una mica com el Suruhai del Senyor dels Anells, no? Els bitxos aquells que naixien una miqueta com de manipular la terra, el fang, una amalgama estrany de matèria,
i que a mi em recorda una miqueta la figura del gòlem, no? O sigui, al final és com si sorgissin una espècie de gòlems amb aparença humana. Em fa pensar molt en la pel·lícula de Body Snatchers, no? Los ladrones de cuerpos. Diguem que hi ha moltes pel·lícules, des de la inicial, que és la de Body Snatchers dels anys 50, històries aquestes que parlen del doppelganger, no? Del doble que ve a substituir-te. Tenim després la que va fer Abel Ferrara cap als anys 90, si no recordo malament, tenim la que es va fer a mitjans dels 2000, més o menys, tenim la que va fer Nicole Kidman, Invasion, d'una manera més sutil. En el fons, allà era diferent, no? Perquè ja es tractava com d'un virus que infectava i canviava la psicologia dels humans. Aquí no, aquí recupera una mica la idea de l'original. Comencen a aparèixer dobles d'alguns personatges. Bàsicament parlo d'aquesta pel·lícula perquè hi ha personatges que retornen sense haver deixat d'existir. Ens trobem a personatges que el volcà expulsa i que envia cap al poble, però són personatges que encara estan vius, i també hi ha personatges que estan morts. Diguem que apareixen personatges que van desaparèixer, que es donen per morts fa un any, o personatges que ja no han tornat a trepitjar el poble des de fa 20 anys, i que segons es van desenvolupant les històries, doncs hi haurà personatges que es trobaran amb ells mateixos, no? Amb la seva versió doppelganger, amb la seva versió volcànica, per dir-ho d'alguna forma. Al final, totes aquestes connexions són perquè els personatges protagonistes facin un viatge de renaixement, per dir-ho d'alguna forma, una miqueta per purgar coses que portaven dins. Insisteixo en que la sèrie té una càrrega existencial, una poètica molt peculiar, i que és el que a mi més m'ha fascinat. Evidentment, el que passa és que com el folklore, diguem, en el que està basada la història, els referents, les llegendes, en són bastant desconegudes, perquè formen part d'una altra cultura, doncs fa que aquelles coses que serien reconeixibles si s'haguessin filmat als Estats Units o s'haguessin filmat aquí, quan treballes en material que ja és molt conegut, doncs tot allò que seria previsible en aquesta sèrie no ho és. Tot i que sí que té molts elements que al final t'acabaran recordant a d'altres pel·lícules o sèries, realment el fet de que l'origen de la història estigui basat en un folklore i en unes llegendes que desconeixes, doncs fa que tinguis una sensació molt refrescant, tinguis una sensació de que estàs veient algú diferent i nou. I això està molt bé, i això és molt xulo. I això fa que gaudeixis molt més encara aquest producte. Hi ha coses molt interessants, com per exemple el fet que els personatges hagin d'anar amb mascareta gairebé tota l'estona, que surten a l'exterior de les cases, perquè no poden respirar arrel de l'atmosfera carregada per culpa de la cendra que expulsa el volcà, no? Aquesta plasmació visual totalment literal de l'asfíxia que poden patir els personatges, al mateix temps serveix gairebé com una metàfora de l'asfíxia existencial que viuen els personatges també, no? I aquest tipus de subtileses que gasta aquesta sèrie són de les coses més interessants que pots trobar. Com ja he dit, és una sèrie lenta, amb una narrativa pausada, es pren el seu temps per anar explicant qui és cada personatge, quines són les seves emocions, quins problemes tenen, quin tipus de relació tenen amb els altres personatges. Hi ha aquest punt de suspens, gairebé diria que Hitchcockian, el que vas descobrint a poc quina història amaga cada personatge, i això fa que estiguis molt enganxat realment a la sèrie. És una sèrie que, si realment t'agrada el primer episodi, és probable que l'acabis veient del tirón. Al final de cada episodi hi ha el típic cliffhanger que farà que vulguis en seguida veure el següent. Realment és una sèrie que funciona d'una manera molt compacta. Tots els episodis, totes les històries estan molt ben hilvanades. Coses que em recorda aquesta sèrie. Evidentment hi ha una referència inevitable, i em passa molt sovint amb sèries que tenen aquest tipus d'ambientació en terreny molt aïllat, fred. Tot això al final a mi m'acaba recordant sempre La cosa de Carpenter, per diferents motius, i evidentment La cosa de Carpenter també té aquest punt, no?, de doppelganger, de l'ésser que hi ha alienígena que es troben enterrat a sota el gel i que acaba substituint els personatges fins al punt en què no saben distingir qui és l'autèntic. Aquesta sèrie, una vegada més, torna a jugar una mica amb elements que ja havíem vist en aquella pel·lícula. Això demostra lo important que són algunes pel·lícules
per la història del cinema i que demostra la manera en què han calat i que han acabat marcant la feina de moltíssims directors i guionistes posteriorment. I aquí obro un petit parèntesis. Crec que aquesta sèrie veu molt de Solaris, la novel·la de Stanisław Lem, que va adaptar al cinema a Andrei Tarkovsky cap a l'any 1972, una pel·lícula de ciència-ficció existencialista que sempre ha estat una mica a la part amb 2001, pel·lícula que també va adaptar Soderbergh 30 anys després, el 2002, amb el George Clooney com a protagonista, una mica suavitzant o fent més intel·ligible tota la part més estranya. I Tarkovsky és un director molt peculiar i que tenia una manera de narrar les històries potser una miqueta més abstracta en alguns moments, no? Amb una poètica molt especial. Aquesta sèrie, Katla, crec que recupera una mica aquest esperit, i diguem que aquesta pel·lícula té una mica de Tarkovsky i sobretot del Solaris de Tarkovsky. Diguem que aquesta sèrie de Netflix ha trobat una mica l'equilibri entre el Solaris de Tarkovsky i el Solaris de Soderbergh. Bàsicament dic Solaris perquè és aquella història de ciència-ficció d'una nau que està orbitant un planeta, el planeta Solaris, i que de cop i volta hi ha com una sèrie de fenòmens estranys, paranormals, segurament produïts per algun tipus d'emissió pròpia del planeta, no? Que fa que de cop i volta els personatges que estan dins de la nau comencin a rebre visitants del seu passat. Els protagonistes es veuran enfrontats directament amb les seves pors encarnades en personatges visitants que venen del passat. Per això penso que, encara que siguin algunes pinzellades, sí que crec que Katla agafa cosetes, no?, de Solaris. I al mateix temps, d'alguna forma com més secundària, inclús jo parlaria del Nexus de Star Trek The Next Generation, la primera pel·lícula que va adaptar el que seria la segona sèrie de Star Trek, el Capità Picard, aquella pel·lícula en la que la nau es trobava amb una espècie de fenomen que viatjava per l'espai, que es deia el Nexus, on quedaven atrapats els personatges i acabaven vivint en una espècie de paradís etern, no? Quedaven atrapats pel seu passat, per aquelles coses que havien enyorat. D'alguna forma quedaven connectats, com atrapats dins de la seva memòria, dels seus records més estimats. Una mica com quedar-se atrapat en una espècie de paradís que els oferia tot allò que desitjaven, una espècie de metàfora del més enllà, no? Fenomen que en el fons pot recordar sutilment també a la idea de Solaris, no? D'aquest planeta que és capaç d'oferir l'oportunitat d'enfrontar-te a aquelles coses que t'havien marcat d'alguna forma en el passat. En el fons el Nexus és un lloc on acabes habitant i del que és difícil allunyar-se, escapar-se. Solaris, diguem que t'obliga a enfrontar-te amb les teves pors. I una mica és el que crec que acaba passant també a Katla, a la sèrie. Aquesta història en la que els protagonistes han d'acabar enfrontar-se amb versions de persones del passat que els obliga, doncs, a encarar-se amb les seves pors, les seves inquietuds, els seus sentiments. Diguem que una mica es tracta d'una sèrie d'històries que totes elles estan impregnades de coses molt similars, d'emocions molt similars, d'inquietuds molt similars. I aquí tanco el parèntesis. Seguim. Llavors, sense ser algo absolutament espectacular i sorprenent, realment és una de les propostes recents més interessants que he pogut veure darrerament a la plataforma de Netflix i que recomano moltíssim. Val la pena. És una sèrie que també crec que funciona com algo tancat. Crec que no faria falta continuar més la història perquè funciona molt bé com ha quedat tancada. Suposo que podrien estirar-ho molt més i realment podrien explicar-nos d'on ve tot. Diguem que hi ha una part com científica de la sèrie que intenta explicar dins de la ficció per què té lloc aquest tipus de fenomen que estan vivint els personatges. Només ho apunta, no profunditza excessivament. Jo crec que bàsicament perquè potser pensaven que si la sèrie funcionava podrien explorar una mica més. Però realment crec que no fa falta. Crec que realment amb el que connectes és amb els personatges, amb els protagonistes de la sèrie, que són poquets, i t'expliquen una mica les seves històries. Suposo que si decideixen continuar amb la sèrie, fer una segona temporada o una tercera, el que hauran de fer és incorporar nous personatges i intentar, doncs, crear noves històries. Realment s'hauran de currar. Jo m'he quedat bastant satisfet amb com ha quedat la sèrie. Al final sí que et regalen, no?, la típica escena que et convida a la possibilitat de seguir explorant aquella història.
Però insisteixo que per mi queda molt ben tancada, crec que realment no fa falta que la continuïn, però si la fan, doncs benvinguda, perquè crec que la proposta ha estat molt interessant. El to contingut, la narrativa pausada, les interpretacions, els actors estan genials, tots els personatges estan impregnats d'autenticitat, és molt realista, són actors que saben transmetre molt bé els moments crítics que viuen els seus personatges, i crec que ja he parlat suficient. I res més, insisteixo, una sèrie molt digna, molt interessant, molt inquietant, molt xula, val la pena, a mi particularment m'ha agradat molt. I ja està, fins aquí el vídeo d'avui. Cuideu-vos molt, una abraçada ben forta i ens veiem en el proper vídeo. Aquí, en el territori de la bèstia de Krull.